Avui hi ha aquesta cinquantena de morts. El primer ministre israelià, Benjamin Netanyahu, ha dit que en la inauguració de l'ambaixada que avui és un gran dia per la pau. Netanyahu ha agraït a Donald Trump el seu suport i ha dit que els israelians són a Jerusalem per quedar-hi. Palestina ha dit que aquesta ambaixada contribuirà a la inestabilitat a la regió. A més, ha advertit que amb aquesta passa Washington ha cancel·lat el seu paper en el procés de pau i ha insultat el poble palestí i tot el món.